Hola a tots, aquí us porto un gameplay en el qual vaig amb Galil. Aquesta partida feia molts cops que no anava amb fusil d'assalto, ja que sempre em volia jugar-me-la amb l'sniper i amb les escopetes i els subfusils. I vaig dir, mira, faré una partida bona amb fusil d'assalto per penjar-la al meu canal, a veure si em surt i a veure si està bé. Doncs aquí la teniu, la partida que vaig fer amb Galil. Aquesta arma a mi em va perfecte al Black Ops amb silenciador. Sense silenciador em va una mica malament, però també va bé, però no tan bé com em va a mi amb silenciador. Controlo molt bé el retroceso amb aquesta arma, em va molt bé. En aquesta partida vaig corrent tot el mapa, jugant-me-la per allà, a veure si faig alguna partida bona allà, a veure si trec perros, que feia molt temps que no treia els perros, perquè normalment anava amb helicòpter d'atac, UAV i paquete. I aquí ho veieu, aquí hi havia un tio amagat aquí a l'espawn i va acabar matant el cabron, estava allà davant i em fot una cuchillada allà que diu, jo no et deixo passar, és casa meva, vale. Començo a remuntar ara començo a remuntar. Bueno, no, aquí em comencen a disparar per darrere i m'acaben matant el cabron. No sabia d'on em disparaven i al final m'entero que era del darrere. Aquí sí, ara començo a remuntar, comencem a matar la primera baja, comencem a córrer una mica allà, ara sí, agafem el nostre primer sprint del joc, que és el més important. Aquí em trobo un campero campejant aquí, què fots tu amb segunda oportunitat? Escupo la teva cara, em disparen i acabo matant, ja porto 3 bajas, em falten unes 4, ara en porto 4, a veure si surto d'aquí perquè sé que em dieu campero, si em quedo en llocs. Ja en porto 5, em falten 2 més per treure l'helicòptero. Ja vaig al respawn de l'enemic, a veure si hi ha algú per aquí, no hi ha ningú, doncs marxem d'aquí. Aquesta casa, no sé per què, sempre hi entra gent. Aquí em trobo aquest tio, començo a disparar, 6 bajas, 7 bajas, aquest tio m'està a punt de matar, i ara sí, comencem. Porto 7 bajas, podem anar per als perros, va, mora't tu, vale, joder, i m'acaba matant, quan acabo d'aconseguir el Blackbeard, m'acaba matant el cabron, joder, això em va fer molta ràbia, però ara veureu, gràcies a aquest Blackbeard començo a remuntar molt, va molt bé els Blackbeards, us recomano sempre posar-los, perquè va molt bé per remuntar contra tots, perquè saps on és la gent, saps on va i saps quina direcció, pots anar per al seu darrere sempre tens la teva casualitat de guanyar. Sabia que allà hi havia un tio, el mato. Joder, però què fa la gent en segunda oportunitat? És que si no mata ningú. Aquí em torno a trobar un altre tio, aquí ja estava espantat, com que m'havien fet molt mal, penso amagar, veig el mapa que hi ha un tio allà disparant-me, l'acabo matant, i ara sí que sí, hem de guanyar, va, mato aquest tio. Em falten molt poques bajas per tornar a treure un helicòpter. Va. Estic aquí corrent pel mapa, a veure si hi ha algú, pim-pam. A veure si trec el Blackbeard, em falta una baja, crec. No, em falta poc per treure'l. Em trobava aquí un tio, el començava a perseguir, l'acabo matant. Em trec l'helicòpter, està a punt de matar aquest tio. Oh, mora't. Sort que s'havia escapat i ara sí, aquest cop tinc que guanyar la batalla i tinc que treure els gossos. Ara sí, tinc que guanyar, a veure si els trec, els tinc que treure, que costa molt. Aquí és quan començo a fer la meva remuntada, començo a patar aquest tio, veig que ja hi ha un tio amagat fent de campero, el mato, que està aquí a l'esquina, em torno cap allà, a veure si hi ha algú per aquí. Aquí sabia que hi havia un tio pujant per les escales, ja hi ha un tio, mora'l, mata'l. Aquí està allà amagat, a veure si el mato, mora't. I trec els perros, sí, trec els perros, per fi, he tret els perros. Us hauríeu de creure, però aquesta era la primera partida que feia amb fusil d'assalto. Crec que feia tantes males partides perquè sempre anava amb escopetes i fusils aquests. Amb els fusils d'assalto sí que faig bones partides, amb les altres armes no, per això em vull acostumar a portar l'sniper i fer quickscope, o a portar l'escopeta, que també va molt bé. Aquí acabo primer, aquí veieu la meva insígnia Coca, que no us ho penso dir què vol dir. Espero que us hagi agradat aquest gameplay. Ja sé que
us porto molt de Black Ops. Espero que us hagi agradat aquest gameplay i adeu.